Amics, amigues, benvinguts en aquestes promocions de la meva biografia, Sant Carles Acutis, el ciberapòstol de Déu. Bé, ja us vaig dir que en Carles tenia un do innat, no? Quan tenia 8 anys va aconseguir un llibre universitari d'informàtica amb el qual va començar a aprendre a programar i aprendre un llenguatge complicadíssim per la seva edat, a 8 anys, va aprendre el Java. Això li permetia al Java crear els seus propis programes d'ordinador, gestionar base de dades i el seu gran servei va ser la creació, com molt bé sabeu, d'un lloc web, d'una pàgina web dedicada als miracles eucarístics d'arreu del món. Per fer-ho possible, va aprendre a dominar el llenguatge HTML i es va ajudar d'un programa que llavors es va fer molt famós, que era el Dreamweaver, que necessitava l'aprenentatge del llenguatge HTML. Els qui hem utilitzat alguna vegada aquest tipus de programes sabeu que, a part del llenguatge HTML, el que fa el programa és convertir-lo com si fos un llenguatge de Word. Bé, doncs en Carlo en aquell moment simplement aprenia HTML, vull dir que és complicadíssim per un noi de 11 anys. Doncs bé, a part també feia servir el Photoshop, feia servir l'Adobe Flash. Pensem que en Carlo va començar a dissenyar aquest web dels miracles eucarístics l'any 2002, quan tenia, tal com deia, 11 anys. També va engegar projectes webs de la seva parròquia, de l'institut on estudiava. Era tot un webmaster. I també feia vídeos que utilitzava després en les seves classes de catequesis, perquè en Carlo era catequista de la seva parròquia. I tot i que havia fet servir ordinadors PCs, era un gran amant dels Macs, com el G3 i el G4 que hem anat veient per aquí. Per tant, també pot ser un protector de tots els maqueros.